Sí, aquí comencem la segona jornada de les jornades de gestió científica. Avui parlarem del Carus, després farem una pausa cafè, igual que ahir. Hem estat tota la nit fent cafè, espero que us agradi. Us el podeu acabar, vull dir que no... I després farem una taula rodona sobre el concepte de bibliotecari integrat dintre de grups de recerca i acabarem amb una conferència de l'Agustí Canal sobre col·laboració científica. Per començar, el Lluís Rovira ens explicarà els 10 anys de trajectòria del llistat de revista Carus. Lluís Rovira és llicenciat i doctorat en Biologia i des del 2011 és director de la Institució de Centres de Recerca de la Generalitat de Catalunya, el CERCA, l'Institució CERCA. Prèviament havia treballat a la GAUR, a la Universitat de Girona i a la CIRIT. Molt bé, doncs moltes gràcies, Lluís. Bon dia a tothom, un plaer estar en aquesta casa novament. Jo encara a vegades... no sé per què em van convidant any rere any o en tot cas molt sovint, però estic eternament agraït per això perquè em sento com a casa meva. Per tant, gràcies als organitzadors, gràcies a l'Institut d'Estudis Catalans i voldria saludar doncs, als amics i a tots els que esteu a l'audiència aquest dematí. El que comentarem avui... Un segon... El que comentarem avui és una d'aquelles coses que no es poden fer sempre, sinó que està associada al temps. Explicarem l'evolució de la classificació Carus de revistes científiques amb humanitats i amb ciències socials al llarg dels darrers 10 anys. Per tant, d'entrada, deixeu-me expressar una certa satisfacció de que han passat 10 anys i encara estem aquí. Per tant, tot va funcionant i avui veurem segurament per què és així. Veurem també unes pinzellades de l'impacte que ha tingut això sobre aquestes disciplines a Catalunya, val? I també intentarem imaginar-nos, i aquí és on vull que m'ajudeu vosaltres també sobretot, com ha de ser aquest Carus de futur, aquesta classificació en el futur, i com la podem millorar. Val? I al final, hi ha una petita sorpresa de com és el Carus que jo m'imagino al final de tot. Segurament algú ja està calculant què pot ser això i segur que l'encertareu. Però bueno, us ho ensenyo al final, així mantenim una mica aquest fil de curiositat. Aquesta és la persona, Xavier Hernández, que va posar la llavor del Carus l'any 2005. Xavier Hernández és una persona, és professor de la Universitat de Barcelona, va ser director general de recerca quan ell va llançar aquesta acció des del govern de la Generalitat de Catalunya. I ell té una manera de pensar que una mica similar a qui era en el seu moment Enric Prat de la Riba, que ell el que volia o el que vol és que Catalunya tingui totes aquelles infraestructures que un país normal ha de tenir. Val? I ell, des de la seva posició en el seu moment de director general de recerca, doncs va voler que algunes de les infraestructures que un país normal en recerca ha de tenir doncs també les tinguéssim. No és l'única persona que té aquesta mentalitat, per sort, i això fa que siguem un país amb estructures d'estat. Per tant, ell va iniciar el que era en el seu moment el Carus com a sistema de classificació de revistes en humanitats i en ciències socials. De fet, la primera remarca que jo voldria fer és que el Carus es fixa en el que són les revistes, per tant, ataca, diguem-ne, un punt de l'avaluació que seria els articles de revista i no els llibres i les monografies, que són tan importants en aquests àmbits. Per tant, és un primer biaix que cal tenir molt en compte, que jo el dic ara a l'inici, però no hi entraré més al llarg de la jornada, però que sempre l'hem de mantenir present. Quan parlem d'evolucions de les disciplines, quan parlem de tot això, sí, però avui estarem parlant dels articles. Però també hi ha una part molt important, o potser més important en algunes àrees,
que es basa en la publicació de llibres i de monografies. Val? Però això ho sabem tots els que estem aquí. I l'altra cosa és que òptimament, per fer avaluació de qualsevol article de revista, ara ja focalitzant en articles de revista, caldria fer una avaluació directa. Una avaluació directa vol dir que alguns experts es llegissin aquell article i determinessin el valor que té aquell article. Això òptimament és així. Però això que és tan òptim no es fa mai perquè no es pot fer. Per què no es pot fer això? Perquè això és car i porta temps. Val? La gent no té disponibilitat per llegir-se milers d'articles, les institucions i les administracions no tenen diners per pagar en els que s'han de llegir aquests milers d'articles. Per tant, és una opció no vàlida, no utilitzada de manera habitual i expressament perquè no hi arribem. Val? Aleshores, ens hem hagut d'inventar tots plegats avaluació per indicis indirectes. Val? I els indicis indirectes són classificacions de revistes, són contacites i tot aquest tipus de coses que molts de vosaltres doncs, ja coneixeu. Val? Per tant, és una altra cosa important a dir, tot allò que diguem avui de les revistes, estem parlant d'indicis indirectes, per tant, és un tipus d'avaluació que ens extrapola o creiem que ens extrapola la realitat. Però hi pot haver un marge d'error que sempre hem de mantenir viu al nostre cap i que hi pot ser o no hi pot ser, però d'entrada hem de pressuposar que hi pugui ser. Dit això, Catalunya és un país com pot ser Noruega. Aquest quadre de dades, potser es veu molt petit, però intento explicar-ho una mica. Aquest quadre de dades que veieu aquí és sobre Noruega. I el que fa és estar remarcat en vermell les humanitats i les ciències socials. I aquí ens diu que aproximadament el 50% de tot el que es publica en aquestes disciplines a Noruega es fa amb llengua domèstica, per tant en noruec, i l'altre 50%, aproximadament, es fa amb llengües internacionals, que pot ser l'anglès, l'alemany, en aquella àrea, o francès, o el que sigui. Val? Per tant, ja veiem que les humanitats i les ciències socials tenen un comportament segurament diferent, bueno, diferent segur, perquè si veiéssiu les altres columnes que hi ha baix, les altres dades que hi ha baix en aquestes columnes, veureu que les ciències de la salut doncs, publiquen el 80% en llengües internacionals i només el 18% a Noruega en llengua domèstica. Val? Per tant, ja veiem un comportament peculiar de les humanitats i les ciències socials. Però si a més mirem la cobertura de revistes en les humanitats i en les ciències socials, veiem que entre un 80 i un 90% són revistes que estan fora dels grans índexs internacionals. Val? I només aquest 10-20%, siguent optimistes, perquè això és a Noruega, però a Catalunya caldria fer aquests comptatges pròpiament, però en tot cas és una proporció molt petita la que està en aquests índexs internacionals i una proporció molt gran la que les revistes que estan fora d'aquests índexs. Val? Per tant, això marca que si volem avaluar aquestes àrees per tenir conclusions reals, ens hem de plantejar estratègies bastant diferents de les que fan els químics o els biòlegs o els matemàtics o els metges. Val? Hem d'anar a fer-ho d'una altra manera que no està fabricat, ningú abans de l'any 2005, que és el que jo ara us començaré a parlar, havia entrat amb força i amb encert amb això, val? I ara us explicaré doncs, què hem fet a Catalunya en 10 anys davant d'aquest escenari que ara estem aquí mostrant. També hi ha altres coses per acabar de definir aquest escenari. Val? Quan nosaltres tenim classificacions de revistes genuïnament catalanes, com és RACO, que segur que coneixeu tots, mantinguda per el CBUC, aquí veiem que el 100% de les revistes que hi ha doncs, són catalanes, això és normal, això ha de ser així i està molt bé que sigui d'aquesta manera. Perfecte. Val? Si ens anem a l'altre extrem de la taula, hi ha una cosa que es diu CIRC, que es va fer a l'estat espanyol, recolzat pel CSIC, etc etc. Aquí veiem que el percentatge de revistes catalanes no arriba a l'1%. No arriba a l'1%. Això també és indicatiu de que les bases de dades de revistes, tot i no ser els índexs internacionals aquests que dèiem abans, dels quals ja hem vist que ja hi som fora moltes de les revistes, però és que, a més, altres repertoris de revistes que no estan fets aquí
ignoren, no volen veure les revistes catalanes, malgrat algunes d'elles poden tenir molta qualitat a les seves àrees. Val? Per tant, veiem que una realitat no tan llunyana com la que tenim a Catalunya, que és la de l'Estat espanyol, ni l'1% són revistes catalanes. Val? Bueno, això també fa pensar una mica. Òbviament també és un tema de quantitat, eh? No som un país que generem milers i milers i milers de revistes en humanitats i ciències socials, però la proporció és més baixa del que li tocaria ser probablement. I a més, a la part baixa de la taula, la segona taula que hi ha a baix, si mirem els primers nivells de les classificacions de revistes, veiem que ara ja no revistes catalanes, sinó revistes de catalanística, que són aquelles que tracten la llengua catalana, la història, la literatura de Catalunya. Nosaltres definim catalanística d'aquesta manera. En el Carus, per exemple, en tenim 17, per tant, bueno, la gent que treballa en aquestes àrees pot apuntar a les seves referències, diguem-ne, de qualitat o de revistes més ben considerades i intentar publicar en aquestes revistes. Però és que en els altres índexos, en l'estatal, que és el CIRC, i en l'ERI, que és l'europeu, només una i dues revistes són considerades de primer nivell. Val? Aquesta realitat, primer, no ens la creiem i, en segon lloc, és insuficient. No ens serveix per la nostra dinàmica científica en humanitats i ciències socials que tenim a Catalunya. Val? Per tant, tot això, sobretot, passava a l'any 2005, algunes d'aquestes coses han seguit passant fins a dia d'avui, no totes, i és el que va generar que volguéssim crear el Carus. Jo he fet un paral·lelisme entre el Carus i les vicissituds polítiques a Catalunya en aquests últims 10 anys, val? I per posar-nos en context, l'any 2005 Catalunya tenia el seu primer tripartit, val? Per tant, 10 anys enrere. Això ens ajudarà a seguir una mica el fil històric d'aquesta presentació. Doncs, en aquest any 2005, la Direcció General de Recerca de la Generalitat de Catalunya va decidir que faria una cosa que es diria Carus, que en aquell moment encara no sabia ben bé què seria. En aquell moment Carus eren tres coses. Era un sistema d'informació per avaluar revistes, era un estudi amb avaluació de recerca en humanitats i ciències socials i també era una proposta de llista de revistes en humanitats i ciències socials. Val? Això va anar evolucionant a partir d'aquell any 2005, i hi ha el 18 d'abril de l'any 2006, això és un fragment d'un acte d'una reunió que vam tenir en aquesta data, una comissió que es deia assessora en el marc del programa de documentació científica de la GAUR, de l'Agència de Beques de la Generalitat, i que era presidida per en Xavier Hernández, aquesta persona que us he ensenyat al començament. En aquesta reunió, en el punt 5, ja es va determinar que calia fer un pla d'actualització i millora dels llistats de les revistes en Ciències Socials i Humanitats Carus. Per tant, d'aquell primer estadi que us he ensenyat, que no se sabia ben bé que era Carus, aquí ja es va dir que això cal millorar-ho. I aquí, en aquest moment, en aquest abril del 2006, és quan es va fer l'encàrrec a la GAUR perquè assumís aquests llistats i comencés a treballar de manera, diguem-ne, més de cara a barraca, si em permeteu l'expressió, per tenir un producte que fos útil a la nostra comunitat científica d'aquestes àrees i que permetés avaluar, que permetés mesurar progrés i aquest tipus de coses. Val? Aquesta és la pàgina web que tenia la GAUR l'any 2006. Val? La GAUR en aquell moment era una institució molt jove i aquí ja començava a parlar del Carus i de quina manera estava composat i què es tenia en compte. Aquest és el punt d'inici. Estem encara en aquesta situació molt inicial. Avancem una mica més en aquest paral·lelisme històrico-polític. Arribem a l'any 2008, on sortirà una nova versió de Carus, i el país està vivint un govern d'entesa, un segon tripartit, val? Amb aquestes persones al capdavant de la Generalitat. He triat això com podia haver triat els partits del Barça i les copes que ha guanyat en els últims anys. Vull dir que tampoc té més problema que aquest. És per situar-nos una mica en el temps. Aleshores, Carus 2008. Aquesta nova versió, què incorporava respecte a aquells primers llistats més primitius que teníem de l'any 2005? Val, primer de tot, vam voler
van voler que el Carus fos una sistemàtica de revistes. Val? Això té l'avantatge de que qualsevol cosa que mostra el Carus és reproduïble des de l'exterior. Val? Per tant, el que volíem és que fos una cosa transparent, una classificació que tothom pogués entendre i que els criteris d'avaluació i de selecció de les revistes fossin clars. Val? Aquest era la nostra intenció. Aleshores, vam crear aquesta sistemàtica. Això també va portar algun problema, i us ho haig de dir d'aquesta manera. I després veurem les quantitats de reunions que vam acabar tenint amb col·lectius diversos, perquè és diferent passar d'un sistema de revistes on alguns experts diuen aquesta és la millor revista, a passar a un sistema de revistes on tu marques uns criteris, filtres la informació per aquests criteris i el que et surt al final és el llistat definitiu de revistes. És molt diferent. I la gent a vegades no ho entén, perquè continuen pensant que la millor revista és aquella que ell havia proposat anteriorment. I això porta unes discussions i cal posar-se finalment d'acord o no, però almenys cal clarificar els termes. No és el mateix una cosa que l'altra. Què més aportava Carus? Una singularitat que fins aquell moment ningú més tenia. Carus combinava el nivell local, nacional i internacional. És a dir, no hi havia fins al moment cap classificació de revistes que n'hi havia d'internacionals, n'hi havia d'espanyoles, i a nivell català no sé si hi havia hagut alguna cosa també, però no hi havia res que es passegés per als tres nivells territorials, diguem-ho així, i que combinés revistes de tot arreu i les classifiqués de la mateixa manera i que acabessin en el nivell que fos, però almenys amb el mateix sistema de classificació. Per tant, això era singular i això era molt avantatjós per nosaltres, perquè mai abans les revistes catalanes, com hem vist, havien aparegut en els índexos. Aquí apareixien, amb millor sort o en menor posició, és igual, però apareixien, i algunes d'elles apareixien bé. Per tant, per primera vegada teníem un índex que comparava les revistes ben fetes a Catalunya o en català i revistes ben fetes arreu. Per tant, això d'entrada ja era un valor afegit que li vam voler donar. Carus, com suposo que més o menys coneixeu, avui no explicaré Carus en profunditat, sinó canvis del Carus. Però Carus és un sistema, i això també va ser una aportació, que el que feia era classificar amb ABCD. Creava quatre grans grups de revistes. Per tant, ja veieu d'entrada que és una mesura grossa, que no és una cosa molt refinada, no és un factor d'impacte o un índex amb dos decimals que cada revista té 1,27. No, no és això. És A, B, C, D. Carus marca tendències, marca direccions, res més. Però és que la nostra comunitat científica amb socials i sobretot amb humanitats en aquell any, en aquells moments, necessitava tenir direccions clares i orientacions clares de què és el que es considerava recerca de més valor. Val? Per tant, la contribució de Carus amb aquest ABCD tampoc és menor, val? I per això es va fer d'aquesta manera. Però insisteixo, no és un sistema refinat, decimal, on de les 5.000 revistes puguem dir que cada una d'elles té un valor diferent de les altres. No, hi ha grans paquets de revistes, unes són A, unes són B, C i D. Per tant, això també és molt important. Carus tenia 5.000 revistes, les fonts de revistes són les que apareixen aquí, el Social Science Citation Index, Arts and Humanities, ERI, fonts espanyoles, INREX, REX, els grups de recerca de la Generalitat de Catalunya, les revistes que ell, els articles en revista que ells havien posat com a bons en els currículums d'aquests grups de recerca, això també ho vam incorporar, per tant era un toc de realitat del país. Tot això va ajudar a conformar un petit univers de revistes Carus, que al final van ser 5.000 revistes. I després una altra cosa molt important, i és que Carus va fer uns acords amb la Universitat de Barcelona, molt importants, perquè un grup que en aquell moment liderava en Cristóbal Urbano de Biblioteconomia i Documentació elaborava un sistema de mesura de la visibilitat de les revistes que es deia MIAR i utilitzava un índex, l'ICDS, que atorgava un valor a les revistes en funció de com apareixien a les bases de dades temàtiques o generalistes. Llavors aquest índex era molt útil
perquè ens ajudava a filtrar una mica més finament les revistes i ens ajudava a fer aquests A, B, C, D que hem dit abans. Val? És un índex, l'ICDS, que no és del tot, i ara no ho dic en cap to crític, al contrari, eh? Aprecio molt aquest índex i la gent que ha treballat això, però no és un índex, tot i tenir decimals i el que vulgueu, però hi ha moltes revistes, de la manera que està fet l'índex, que tenen el mateix valor. Per exemple, no sé, m'ho invento, el 9,11, doncs potser hi ha 150 revistes que tenen el mateix valor 9,11. Per tant, és un índex fi, però no tan fi com d'altres que donen singularitat a cada revista amb el seu valor. Val? Però bueno, així tot ens va servir per poder portar a terme les nostres grans classificacions, les quals es van basar de manera important en aquest índex ICDS també. Val? Llavors, ens vam comprometre ja a partir d'aquell moment a actualitzar Carus, intentar treure versions cada 2 anys, i una de les primeres aplicacions va ser que aquell mateix any, en els anys, ara no recordo, aquí diu 2005, però no, perquè estem parlant del Carus 2008, però en diferents anys han anat sortint convocatòries de grups de recerca, i en el, no sé si era l'any 2008 o 2009, que crec que hi va haver una convocatòria de grups de recerca, aquí es va aplicar Carus, es va donar com a eina als avaluadors perquè tinguessin en compte això, i se'ls va fer una remarca, i és que les revistes A i B de l'any 2005, del Carus 2005, les seguissin considerant revistes A i B i no els hi canviéssim el nivell per no fer una situació, diguem-ne, sacsejada i moguda i conflictiva. És a dir, no, els índexos tenen una característica, és que no els pots canviar radicalment d'un any per l'altre, perquè si algú ha fet esforços per publicar en determinades revistes, si just l'any següent els hi canvies tots els nivells, aquella gent el primer que volen és suïcidar-se, perquè diuen, hosti, tota la feina que he fet per anar cap aquí i ara això m'ho canvien. Val? Per tant, aquí vam intentar que hi hagués una certa estabilitat amb les revistes més ben considerades. Per tant, vam crear una excepció en aquesta convocatòria de grups de recerca basat en el Carus per mantenir aquests primers nivells de revista. Això és l'esquema que determina una mica la composició de revistes de Carus. Aquestes línies el que fan és determinar unes àrees. La part groga seria Carus. Veieu que dins el que és Eri o dins el que és les revistes Easy hi ha parts que estan dins i parts que estan fora de Carus. Val? Perquè, clar, tant Eri com els índexos de Thomson Reuters, doncs, tenen moltes revistes i no totes aquestes revistes són rellevants a Catalunya. Per tant, també ho vam haver de filtrar. Eri, per exemple, té el bo i millor de diferents països europeus, bàsicament, en quant a producció, en quant a revistes d'humanitats. Si Hongria, poso un cas, proposa les seves revistes, val? Segur que hi haurà moltes revistes en hongarès on cap català no hi ha publicat mai ni publicarà en els propers 10 anys. Aviam, ho dic una mica així d'aquesta manera, però amb alta probabilitat. Val? Aleshores, no tenia sentit posar aquesta revista en el nostre índex perquè no estaríem mesurant res. Val? Doncs vam fer un filtre de moltes d'aquestes revistes i les vam deixar fora. I ens vam mantenir en aquesta àrea groga que incorporava les revistes que havien curricularment posat els grups de recerca de la Generalitat, les revistes INREX, REX, gran part de les JCR del Social Science Citation Index i d'altres d'ERI i de l'Art and Humanities Citation Index. Val? Per tant, això és l'univers Carus que vam definir. Un cop vam llançar això, vam tenir desenes de discussions amb investigadors, amb grups d'investigadors de diverses facultats, etc. Jo en recordo dues principalment, en l'àmbit d'economia i en l'àmbit de dret. En l'àmbit d'economia recordo una discussió molt intensa amb investigadors de la Universitat Pompeu Fabra que ens van venir a veure. Van venir 4 o 5 catedràtics d'economia de la Universitat Pompeu Fabra i ells ens deien que el Carus no els hi era útil perquè hi havia masses revistes d'economia i a més les revistes bones d'economia eren molt poquetes. No? La Universitat Pompeu Fabra, a partir del que és la, bueno, i també l'Autònoma,
a partir del que és la Barcelona Graduate School of Economics, ha definit unes molt poques revistes de tres nivells de lo que ells consideren l'excel·lència en economia, també en unes àrees determinades de l'economia. Per tant, ells venien amb aquesta idea i deien Carus no ens és útil perquè hi ha massa revistes i, a més, moltes d'aquestes revistes són a nivell d'excel·lència científica insignificants. Llavors van mantenir una forta discussió constructiva en aquest sentit i al final van pactar, en aquest cas, reduir revistes de Carus en economia, no com ells volien, en el sentit de que algunes revistes de quartil 3 i quartil 4 del Social Science Citation Index, on van veure que efectivament molts catalans tampoc no hi acabaven publicant, les van treure de l'índex, del Carus, perdó. Per tant, bueno, aquella discussió va tenir un fruit, va fer que ells augmentessin la seva confiança en Carus, nosaltres creiem que vam millorar el producte, bueno, va ser una de les discussions que vam tenir. I la segona que recordo anecdòticament també va ser que la gent de dret, i quan dic la gent de dret em refereixo a les diferents facultats de dret de les universitats catalanes, crec que van venir tots els degans, vam tenir una discussió perquè ens deien el dret és una temàtica que no és internacional. Per tant, no té sentit que les millors revistes o algunes de les revistes que ens poseu aquí siguin internacionals. Nosaltres publiquem a les nostres revistes que són d'aquí i no són de fora. Val? Aquest era la seva tesitura. Llavors, la manera que vam fer nosaltres per preparar aquesta reunió va ser contactar amb tota una sèrie d'investigadors en dret d'Alemanya, de França i d'Itàlia i els hi vam preguntar exactament això. Vosaltres creieu que el dret és una matèria estrictament local barra nacional i que no té cap mena de motivació d'internacionalització i que la gent no comparteix raonaments? I la resposta va ser que no. Ells deien, nosaltres tenim línia de publicació nacional i línia de publicació en revistes internacionals. Val? I això ho vam defensar davant dels degans de dret de les universitats i jo crec que ho vam guanyar. Crec que vam convèncer de que el dret, malgrat estava en un cert estadi a Catalunya en aquell moment publicant de manera molt local barra nacional, requeria apuntar també cap a l'escenari internacional. Perquè així ho estaven fent a Itàlia, a Alemanya i a França. Val? I aquesta discussió crec que ens va ser positiva per tots perquè vam mantenir el Carus amb aquesta perspectiva oberta, val? I ens va servir doncs, per avançar una mica més i convèncer la gent que allò era un índex de revistes interessant per a ells. Val? En tots aquests anys de Carus també hem intentat fer una funció didàctica. Quan en algunes revistes hem vist que els hi fallava algun tipus de cosa, escolta, no tens l'abstract en anglès, mira de fer-ho i guanyaràs molts punts a les bases de dades. Val? També hem fet aquesta funció didàctica. Per tant, això ja ha estat i la realitat és que algunes revistes en aquests anys s'han situat molt bé. I algun exemple veurem al final d'això també. Val? Per tant, és interessant tenir en compte això. Avanço en aquest paral·lelisme històric. Any 2010, nova versió de Carus, eleccions a Catalunya, nou govern, m'estalvio més comentaris. Tirem, Carus 2010, què aportava Carus 2010 respecte a versions anteriors? Es fa, com us he dit abans, aquesta dèria nostra per mantenir una certa estabilitat amb els nivells alts de classificació, per no donar cops de timó excessivament forts, val? Van mantenir una excepció per a les revistes A de la versió 2008 i que continuessin siguent revistes A a la versió 2010. Aquest tipus d'excepcions són temporals, s'acaben amb el temps. O sigui, la gent sap que durant 2 anys més això es manté d'aquesta manera i a la següent versió això decau. I l'únic que fem és seguir classificant. Al final acaben siguent poques revistes perquè els nostres sistemes de classificació tampoc són dràsticament tan diferents a cada una de les versions, però pot haver-hi alguna revista que quedi fora d'aquests solapaments. Per tant, això hi era. Ens vam donar compte que l'àrea de catalanística, o sigui, la història, llengua i literatura catalanes, acabava tenint en el Carus molt poques revistes al capdamunt. I nosaltres, una de les nostres fixacions
és que tota àrea científica ha de tenir revistes de referència. Val? Això era un principi bàsic del Carus des de l'inici i encara ara. No s'hi val que qualsevol àrea de les humanitats o de les ciències socials no tingui ben definides les millors revistes de referència. Val? Si no tenim això, tots anem despistats. Necessitem saber quines són les nostres fites de revistes a on publicar. Això és un principi bàsic. Val? Llavors, la catalanística, sabíem quines eren les revistes de catalanística, en tenim detectades al voltant d'un centenar aproximadament, però ens costava molt saber quines eren les bones o quines eren les millors considerades entre la comunitat científica. Per tant, vam intentar donar una mica de polaritat a tot aquest conjunt de revistes de catalanística. Llavors, aquí ho vam fer sobretot basant-nos en aspectes de format i d'ICDS, d'aquest índex de visibilitat en bases de dades, i avui parlarem una mica més tard d'altres coses que jo suggereixo d'incorporar en aquest Carus 2014 que estem a punt de treure ara. Val? Però d'entrada, aquesta era una de les nostres preocupacions en aquest Carus 2010 i crec que ho vam tractar de manera diferent que el 2008 i positiva també. També en el Carus 2010 vam arribar a importants acords amb el paquet de revistes de RACO mantingut pel CBUC i aquí, per exemple, ens vam posar d'acord perquè totes les revistes de catalanística que hi havia a Carus fossin a RACO, val? I totes dues institucions vam estar molt proactives per parlar amb els editors de les revistes que anessin a RACO a posar els seus articles full text en allà dintre i crec, no ho hem aconseguit al 100% a dia d'avui, però crec que hem avançat significativament, per tant va ser una acció positiva i sobretot perquè nosaltres volem ser un país avançat en matèria de revistes i creiem que tenir les nostres revistes en full text en un lloc com és RACO aporta un valor afegit molt important, val? Per tant això ho vam fer. I també, en sentit contrari, diguem-ne, vam veure revistes de catalanística interessants que estaven a RACO i no estaven a Carus. Molt poquetes, però en vam veure alguna, però vam fer també doncs, l'esforç a partir d'aquí d'incorporar-les a Carus i d'aquesta manera donàvem coherència a les diferents accions de revistes que tenim al país. En aquest Carus 2010 vam implementar aquestes excepcions que us deia abans per economia i per dret. El dret, en realitat, l'excepció és que vèiem que era una àrea que tenia molt poca visibilitat externa, val? I aleshores vam introduir un petit factor de correcció pel qual multiplicàvem l'ICDS. Si l'ICDS et dona un valor de visibilitat internacional o de visibilitat en bases de dades, nosaltres vam multiplicar l'ICDS de l'àmbit del dret per 1,4 o 1,3, una cosa d'aquest estil. I això augmentava el valor de les revistes de dret i ens permetia classificar-les de manera normal com les revistes dels altres àmbits. Aquesta era l'excepció que vam introduir. I finalment doncs, vam revisar factors d'impacte de les revistes del JCR, que era una dada que utilitzàvem per al nostre grup A de revistes per garballar una mica i veure com les, si entraven a A o es quedaven a B. Per tant, això també ho vam fer. Avancem. Any 2014. Estem ara a les portes de llançar una nova versió de Carus. No la tenim encara tancada al 100%, però la tenim plantejada i gairebé fixada. Val? I en aquest paral·lelisme històric doncs, bueno, és un any on tindrem una consulta el mes de novembre, on hi ha un remenament polític singular que no hem tingut anteriorment, on el país es va definint, l'estat que volem també es va definint, tot això. Per tant, seguim avançant com a país, seguim avançant com a Carus. Com a Carus 2014. Traiem aquella excepció de les revistes A del 2008, com dèiem abans, això és una cosa que es manté un temps i després marxa. Val? Passem a utilitzar un índex nou per garballar les revistes dels grups A i B, que és l'SNIP 2012 de Scopus. L'SNIP, em sembla que està en aquesta diapositiva d'aquí,
És un índex que el que fa és que mira la mitjana de cites per article d'un determinat àmbit per la potencialitat de citació d'aquell àmbit. En definitiva, el que fa és racionalitza la dimensió dels àmbits. Una cita d'un àmbit on hi ha poques cites té més valor que una cita d'un àmbit on hi ha moltíssimes cites. Val? Això és un biaix clàssic en bibliometria. Si us parlo de biologia molecular o de bioquímica, estem parlant de centenars de milers de cites i una cita allà, precisament el que diu aquest indicador, és que no té tant valor com una cita en l'àmbit d'antropologia, on la comunitat científica és molt més petita i rebre una cita d'antropologia té molt més valor. No? Per tant, aquest índex ja ens va bé amb el que són les humanitats i les ciències socials. A més, prové d'un gran paquet de revistes que és Scopus, que té una cobertura molt àmplia amb el que són les humanitats i les ciències socials. Per tant, això també ens va bé, ens encaixa bé amb el que estem parlant. Per tant, l'hem utilitzat. No? A més, important, retirem de Carus 83 revistes perquè incompleixen la seva periodicitat. Revistes que des de l'any 2009 no han tret cap nou número. Val? Creiem que és de justícia retirar-les del mercat. Estem parlant d'un temps prudencial. Val? Són revistes que no han fet l'esforç en 5-6 anys de posar-se al dia. Doncs aleshores les deixem una mica al marge. Val? Això és important també, perquè jo crec que un índex de revista ha de ser viu. No podem, de manera dinosàurica, tenir allà coses que no es mouen i que mai ens porten a res. Ha de ser quelcom que realment fem servir i que es mogui i que la gent que estigui allà i les revistes que estiguin allà estiguin convençudes que val la pena ser-hi. Per tant, retirar revistes té un valor i aquí ho vam fer també. Una altra cosa important, estem en fase d'un preacord amb Dialnet. Dialnet és un portal important de revistes que està ubicat a la Universitat de La Rioja, si no m'equivoco, que el porta un català que és en Ferran Mateo, i té moltes milions de consultes anualment. Val? Llavors, el que estem pactant amb ells és que quan algú consulta una revista que està continguda a Carus, quan consulta aquesta revista, aquí es veu molt petit, però igual que surt CIRC 2012 nivell D, doncs també sortirà Carus nivell C o nivell A o el que sigui. Per tant, ens ajudarà també a donar més visibilitat a Carus mitjançant aquest mecanisme que és Dialnet, que té milions de consultes anuals. Per tant, això està bé i forma part de la nostra estratègia una mica de donar a conèixer aquesta eina, que veurem per què això és important. No és un caprici, veurem per què això és important. Ara ho veurem. Val. Estem pensant en una nova mesura també dels criteris de les revistes de catalanística. Estem millorant això i ara us ensenyaré què vull dir amb això. I d'acord amb això també incorporem dues revistes que venen de RACO, que són l'Aigua Dols i la revista Borja. Val? Us ensenyaré després lo de les nous criteris de catalanística. En tot cas, i ara, deixeu-me mirar el temps que em queda, que si no els organitzadors em faran fora. Val. Jo el que voldria mostrar és què creiem nosaltres que són alguns dels resultats de tota aquesta transició històrica del Carus en 10 anys. Val? Algunes coses que jo crec que val la pena comentar aquí amb tots vosaltres i sobretot discutir-les al final si tenim oportunitat de parlar-ne. Aquestes són 6 revistes, que aquestes de catalanística que dic que hem canviat el sistema, són revistes que per primera vegada en els últims anys han aparegut ja a índexos internacionals. I la primera és una revista del Patronat d'Estudis Osonencs. Per tant, una revista absolutament creada de manera local a la zona d'Osona i en aquests moments està Scopus. Val? Revista de Llengua i Dret, igual. Doncs tenim una sèrie de revistes que, casualment o no, però a poc a poc es van incorporant en els índexos internacionals i us asseguro que fa 10 anys ni eren ni tenien la perspectiva de ser-hi en aquell moment. Val? Per tant, és bo que nosaltres organitzem al nostre nivell les nostres coses i creiem que això dona resultats com aquest que estem veient aquí. 6 revistes en índexos internacionals pròpiament de l'àmbit de la catalanística, un àmbit molt reduït
que hem vist abans que ningú no tenia en compte a l'hora de classificar revistes, doncs comencen a aparèixer. I això és bo que sigui així. Perquè les àrees de catalanística són àrees científiques i, com he dit abans, necessiten tenir les seves revistes de referència també. Val? Per tant, aquí ja tenim 6 revistes de referència, que no ho diguem només nosaltres, també ho diu Scopus i també ho diu, en un cas d'elles també, Thomson Reuters. Per tant, anem avançant. Més coses. Anem obtenint major visibilitat. En algunes universitats, com la Universitat de Barcelona, creiem que ens ha arribat també alguna referència de la Politècnica de Catalunya, o amb altres institucions, la European Society for Translation Studies, van utilitzant el Carus de manera normal per mostrar classificacions de revistes en aquests àmbits. Per tant, també anem avançant amb això. Val? Moltes biblioteques i altres institucions també utilitzen el Carus per filtrar les seves revistes en els seus catàlegs o les publicacions dels seus investigadors de les seves institucions, etc, etc. Per tant, anem cap aquí. És bo que sigui així, això ens va bé. I ara una dada important. No? Anem a mirar no només Carus i els índexos de revistes, anem a mirar la recerca a Catalunya en humanitats i en ciències socials en aquests 10 anys. Què ha passat? A veure, la nostra màxima preocupació és que aquestes dues àrees de la ciència vagin bé. Val? Si no, no ens haguéssim preocupat de fer un Carus. Per tant, anem a mirar el que ens interessa de veritat. Què ha passat en aquests 10 anys a Catalunya? D'entrada, convocatòries de grups de recerca, sol·licituds de grups en humanitats, l'any 2005, 153, l'any 2009 en humanitats, 220, l'any 2014 en humanitats, 217. Per tant, una certa expansió dels grups de recerca que sol·liciten aquesta acreditació a l'AGAUR, val? En l'àmbit d'humanitats. I en l'àmbit de socials, paral·lelament, no? 156 2005, 238 el 2009 i 265 el 2014. Per tant, un cert creixement, aquí no direm exponencial perquè no podem créixer exponencialment els nostres grups de recerca, caldrien uns recursos i bueno, no té sentit fer-ho, però sí que hi ha un creixement, hi ha un creixement clar, la gent s'organitza, la gent fa grups, la gent es presenta, vol ser acreditat. Per tant, un nivell d'organització de la recerca més elevat. I quantitativament, significatiu. Passem de 153 i de 156 a 217 i a 265. Creixem amb 100 grups, aproximadament, tant a les humanitats com a les ciències socials. Xifres rodones, aproximadament. Bueno, aquesta és una dada d'evolució de revistes a Carus el 2008, 2010, 2014 per àrees, però no té massa significació. És per mostrar que el volum de revistes total està entorn de 5.000 i que algunes àrees tenen petites pujades i baixades, però en tot cas no són xifres molt significatives. Sempre és buscant aquesta estabilitat i realment això mostra que tenim aquesta estabilitat. Però tornem una altra vegada al país i a la recerca en aquestes dues àrees. Documents, ara ja no parlem de grups de recerca, parlem de documents, d'articles, de revista. Tenint en compte tots aquells biaixos que he dit al començament, però bueno, documents amb ciències socials a Catalunya. Entre l'any 2005 i l'any 2012, no tinc dades de 13 i 14, però fins a l'any 2012 s'ha més que triplicat la producció científica amb ciències socials. Val? Això ja comença a estar bastant bé. O sigui, creixent amb 100 grups, hem triplicat la producció científica amb ciències socials. Per tant, les ciències socials s'estan movent. Val? Han passat de 540 papers l'any 2005 com a país a 1.732 per any. Bueno, no està malament. Per tant, hi pot haver hagut un estímul per treballar, per publicar en articles indexats, que potser abans no era tan clar, no era tan fort, val? I això ens va situant en els escenaris internacionals. Per tant, entenem que això és una dada bona i que les ciències socials s'estan movent. Anem a mirar les humanitats.
Les humanitats passen l'any 2005 de 47 articles, l'any 2012 a 138. Aquí és diferent. Sí que hi ha un creixement, però són altres xifres. Són altres xifres. El que ens mostra això, d'entrada, després ho veurem una mica més, és que hi ha poca publicació al 2005 amb articles de revistes indexades, val? I al 2012, si bé hi ha un creixement, com a mínim és 10 vegades inferior al que tenim amb xifres absolutes, caldria aquí. 10 vegades inferior al de les ciències socials, 10 vegades inferior. I hem vist que la xifra de grups de recerca d'humanitats i de socials és bastant equiparable. I la producció científica en revistes indexades és 10 vegades inferior. Això ens vol dir una cosa, que no està passant el mateix a les humanitats i a les ciències socials. Val? Que les dinàmiques que en humanitats s'estan fent són diferents, perquè segurament encara es publica, com ha de ser també, molt en llibres. Les publicacions en article potser no apunten a revistes indexades, sinó que apunten a altre tipus de revistes. Ens vol dir coses d'aquest estil. Val? No podem ara exactament dir què és això, però veiem que són dinàmiques diferents. I aquí és una dada més, perquè veiem també aquestes àrees a Catalunya respecte al que és l'estat espanyol. Catalunya, de mitjana, en tots aquests anys, des del 2005 fins al 2012, representa, amb ciències socials només, aquestes ciències socials, el 25% de la publicació de tot l'estat, per tant una quarta part, és una bona xifra, és una bona xifra. Però si mirem les cites obtingudes per aquestes publicacions, estem parlant entre el 32 i el 39%. Per tant, això vol dir que si bé la nostra producció científica catalana és una quarta part de l'Estat en ciències socials, el valor d'aquesta publicació és més alt que aquest percentatge d'una quarta part. És gairebé entre un 35 i un 40%. Per tant, vol dir que la publicació en aquestes àrees que es fa aquí és d'alt valor afegit, més en conjunt, que no pas la que es fa a la resta de l'Estat espanyol. Per tant, també són dades bones. També pot ser el resultat d'un sistema d'organització més elaborat. Per tant, ens va bé. Aquesta és la taula, és la gràfica que mostra les diferents dinàmiques amb socials i humanitats. El que us deia abans, els grups, els SGRs, els grups amb humanitats han passat fins a tenir una xifra de 217. En el cas de ciències socials, fins a 265. És una mica més socials, però estem bastant equiparats. Però, en canvi, la publicació amb revistes indexades per Thomson puja a 138 revistes en les humanitats i puja a 1.700 en socials. Per tant, demostració de que alguna cosa s'està fent de manera diferent. També cal veure quines àrees està passant això. No té sentit parlar d'humanitats siguent com és una cosa tan heterogènia i no entrar més en... Aquestes són taules amb xifres de documents a la dreta. En principi, la taula de l'esquerra són ciències socials, però són aquelles ciències socials que la gent de Thomson Reuters gestiona. Per tant, hi ha una part que són humanitats també. Aquí on hi ha aquests punts vermells són àrees que jo considero més properes a les humanitats que a les ciències socials, malgrat que Thomson Reuters posa ciències socials. Per tant, també hi ha una mica de barreja amb aquestes dades que ara us ensenyava. Però les tendències jo diria que no són equivocades. En tot cas, veiem que hi ha molta publicació en tema d'economia i serveis sanitaris, publicació sobre serveis sanitaris, temes de gestió, de psicologia, d'educació, i anar desgranant. I pel que fa a la banda d'humanitats, antropologia lingüística serien àmbits també molt, molt poblats en publicacions, història, arqueologia, i després filosofia destaca encara força, i a poc anem arribant a xifres molt discretes ja quan ens acostem a les arts, a la música,
estudis medievals i aquest tipus de coses més, més així. No? Bueno, i què passarà en el Carus següent? No? Fins ara ens havíem aturat el 2014, però tirem endavant. En les properes versions, 2016-2017, ja veurem l'estatus polític o el govern que tindrem en aquell moment, no? Però en tot cas, com treballarem amb Carus en aquell moment? Què estarem fent? Doncs aquests són els reptes, eh? Els reptes que tenim plantejats. Primer de tot, doncs, intentar fer les coses més ràpid, millor i més, de manera més barata. Buscar l'eficiència dels recursos, que és el que hem intentat fer una mica en aquests últims anys. Això no és fàcil, però gairebé diria que estem obligats a fer-ho en els contextos econòmics que tenim. Un repte que tenim és que algunes revistes que la gent ens diu que són molt bones i que han d'estar a Carus són revistes que no són electròniques i són revistes que no estan a les biblioteques de Catalunya físicament. Sembla impossible, doncs no, n'hi ha un grapat. Crec que estem parlant de, no sé si són 700 o 800 revistes, per tant no és poca cosa. Aleshores, un repte per nosaltres, per la nostra mínima estructura que treballem als Carus, és com fem per tenir accés a aquestes revistes, perquè una de les coses que necessitem fer és mesurar algunes coses del format i de l'organització de la revista. Val? No les trobem de manera electrònica, no les trobem a les biblioteques catalanes. Val? Això és un problema per nosaltres i a vegades doncs, bueno, ens hem de moure, o ens hauríem de moure quan ho podem fer i anar-nos-en a Madrid o a París o a Londres a revisar revistes. Però això és un problema real. L'altra cosa és ampliar la influència de Carus. És curiós que en l'època que va sorgir Carus van sorgir altres bolets, van sorgir altres classificacions de revistes. I abans, durant la xerrada, ha anat sortint INREX, INREG, CIRC i coses d'aquest estil a nivell espanyol. Val? Moltes d'aquestes coses se n'han anat a l'aigua. O algunes d'aquestes coses se n'han anat a l'aigua o s'han quedat aturades, bloquejades en un determinat any sense que ningú se n'ocupi de la seva actualització. Cal ser tossut en aquest món, nosaltres ho som. Llavors, nosaltres hem anat tirant versió rere versió amb les dificultats que hem anat tenint, però les hem anat tirant endavant. Val? En aquests moments, Carus, a nivell estatal, diguem-ne, és, jo diria que és la classificació més sòlida i més permanent en el temps que tenim en aquestes àrees de ciències socials i humanitats. Val? Més coses. Carus a la literatura científica. Com que estem prou enfeinats amb altres coses, i també amb aquesta, mai no ens havíem posat a escriure Carus, la metodologia, el sistema, l'organització, com funciona, i a publicar-ho en una revista científica. Val? Ara ho hem fet, bueno, ho estem preparant per enviar-ho, per tant, creiem que això també és important, tenir aquestes referències publicades arreu. Per tant, és un nou repte que esperem solucionar aviat també. Val? Suport a les institucions. Les institucions que ajuden a fer anar tot això, se'ls ha d'anar convencent de que això és una eina interessant, de que això val la pena, val? I aquí sí que sou vosaltres els que ajudeu utilitzant l'eina, fent-la visible, etcètera, etcètera. Per tant, això és molt important. Val? Mesura més fina de la catalanística. Necessitem millors sistemes de mesura de la catalanística. Ens hem imaginat sistema d'accessos a racó, comptatge d'accessos a racó, per exemple. Val? Pot ser una mesura indicadora de com una revista és consultada per la comunitat científica o pel públic en general, és igual. Però en tot cas, coses d'aquest estil, en la mesura que les puguem pragmàticament posar en solfa, doncs ens aniran bé per mesurar més bé la catalanística, que ens interessa molt. Val? I finalment, bueno, doncs, tenir en compte que Carus és un sistema que fa el que fa, de manera, és una mesura grossa, com deia abans, val? Però que hi ha altres sistemes de mesura potser més adaptats a el que algú vol en un determinat moment o en una determinada àrea. Val? El JCR és molt fi per mirar revistes de determinats àmbits. El MIAR mesura visibilitat. Si volem mesurar visibilitat, MIAR és una bona eina mitjançant l'ICDS.
tenim anàlisi de cites per mirar la contribució o la visibilitat o l'impacte d'un article concret. Val? Segons el que volem fer, hem de fer anàlisi de cites i no caros. Val? O hem de fer l'avaluació directa que dèiem al començament. Per tant, tenir molt present tot això també, val? I nosaltres mateixos hem de saber bé quina part de l'espectre, quin nínxol ocupem de totes aquestes coses que poden ser interessants per les institucions o per la comunitat científica. I el principal repte que jo us comentava abans a l'inici de la xerrada. Per mi, el principal repte és que de manera ordenada, en algun moment, Carus desaparegui. Val? I això us pot semblar una mica paradoxal. No, a veure, Carus es va crear en un moment en què consideràvem que no hi havia eines de mesura, que la dinàmica científica en humanitats i socials era la que era, val? Però això a poc va agafant unes determinades coordenades. En el moment que tant les ciències socials, que hem vist que estan fent canvis importants, com també les humanitats estiguin orientades adequadament i estiguin publicant igual que publiquen les humanitats i les socials dels països absolutament desenvolupats en ciència, aleshores Carus no tindrà sentit, perquè Carus és una mesura grossa que ja no necessitarem. Necessitarem mesures més fines. Val? Per tant, estarem contents de que arribat aquest moment la nostra comunitat científica ja no necessiti Carus. Val? I finalment, acabo ja amb aquesta diapositiva, el que no volem que ens passi és el que ha passat a altres sistemes de revistes, que és el que podeu veure aquí. Alguns sistemes de revistes, com aquells que estaven ancorats a la Universitat de Granada, INREX i INREX jurídic i aquest tipus de coses, se n'han anat a l'aigua perquè han deixat de tenir el suport de les institucions o l'interès dels investigadors que les portaven a terme o qualsevol cosa d'aquestes. I acaben generant missatges com aquests a les pàgines web. Això és el que no volem que ens passi. Nosaltres, bueno, estem motivats, pensem que fem feina útil per la nostra comunitat científica i voldríem pensar, doncs, que si hem de plegar que sigui sota aquesta perspectiva que dèiem ara, de manera ordenada, perquè deixem de ser necessaris i no perquè ens falten els recursos per treballar. I aquí acabaria i us agraeixo molt la paciència que heu tingut. Moltes gràcies. D'una manera breu, perquè ens han passat una mica de temps, m'agradaria saber si hi ha algú que volgués fer alguna pregunta, alguna consulta, aprofitar que tenim aquí el Lluís Rovira i fer-li alguna consulta. Mentre us la penseu, jo sí que en tinc una, i és bàsicament que expliquessis el canvi de passar del Web of Science, de Thomson Reuters a Scopus, no? En què us heu basat o... A veure, aquí hi ha dues coses a comentar. Una, tant Web of Science com Scopus comparteixen moltíssimes revistes. El solapament de revistes és molt alt, val? Però tots sabem que la cobertura és més àmplia a Scopus. I quan dic més àmplia, vull dir més àmplia especialment en aquestes àrees d'humanitats i de ciències socials. Però, de fet, no hem passat tant d'un sistema a l'altre perquè seguim tenint revistes presents en els dos sistemes, per una banda, val? Però el que sí hem fet és adoptar un indicador que és l'SNIP de l'Scopus, perquè ens dona una mesura fina i una mesura fina que no tantes revistes tenen el mateix valor. Per tant, quan hem de tallar a un determinat nivell, l'SNIP ens permet diferenciar molt bé quines revistes queden per sobre i quines queden per sota. En canvi, fins ara utilitzàvem factor d'impacte de Thomson, val? I el factor d'impacte a moltes de les revistes era una mesura molt més similar, i ja no et dic l'ICDS del MIAR, que encara ho era més. Val? Per tant, hem passat a un sistema més fi i, a més, amb més cobertura a més de les revistes que tenim dins de Carus. Per tant, ens millora, diguem-ne, el rendiment de l'eina i ens permet donar millor servei al Carus. Aquesta és la qüestió. Hi ha alguna pregunta més? Sí? La revista Ausa, els hi heu dit que creixen els Scopus? S'han entrat? La veritat és que no els hi hem dit, però bueno, darrere de la revista Ausa entenc que hi ha en Lluís Anglada del Cebuc, que és
sí, una rata de biblioteca, si em permeteu, i estic segur que ell coneix aquest fet, però bueno, teniu raó que potser hauríem de fer-ho saber, perquè és una bona notícia també. Molt bé, doncs si no hi ha cap més pregunta, passem a fer el cafè i a les 11:05 comencem la tarda.